Música, entreteniment, deport, tot a la teua ràdio. Ràdio Sol Albal. La ràdio del teu poble. Així comença Entre Ments, el programa de ràdio produït per l'Associació Veïna d'Albal, AFPEM Horta Sud. Quan calla el piano. Bon dia des de l'estudi de Ràdio Sol d'Albal. Una vegada més tornem a Entre Ments, el vostre espai de ràdio dedicat a la salut mental. Soc Ernest Navarro Aguado, integrador social a AFPEM Horta Sud. Avui, com sempre, m'acompanyen els meus companys i persones usuàries de l'associació que ara se presentaran. A la meva esquerra tinc en primer lloc el Xavier Cunyat. Hola, Xavi. Com estem? Molt bé, molt animat i en ganes de fer el programa. Temporada nova, any nou. Temporada nova, any nou, i encara que me reincorpori en l'últim, però este ja és el segon. Amb ganes, eh? Amb ganes. També al seu costat està el Abel García i també García. García, pues molt content d'estar a començar l'any bé i feliç de nou a tot el món que ens sentís per la ràdio i a veure si este any també és bo per la ràdio. Primer programa de l'any. Un programa de l'any. No? Feliç any nou. No sé fins quin punt està bé encara dir feliç any nou. Molt bé, Abel, encantat que estigués així. I per últim, la última companya, que està així, ja torna després de 2 o 3 programes, crec que no puc vindre, és la coneguda veïna d'Albal, Maria Amparo Zamorano. Hola, Maria Amparo. Hola, Ernest. Com estàs? Molt a gust de tornar a estar així. I jo estic molt de gust que tornes a vindre. I bon dia a tot Albal. Bon. Molt bé. Ok. Avui tenim dos invitades que ja han vingut així al programa. De fet, crec que van vindre ja fa un any, que són Immaculada Fuentes i Lucía Fau, que són psicòlogues, investigadores i també professores de la Universitat de València i autores de l'estudi sobre el que anem a parlar avui, que és l'estigma social en l'estudiantat universitari. Hola, xiques, com esteu? Hola, bon dia. Hola, Imma. Hola. Moltes gràcies per invitar-nos de nou a estar així. Estem molt contentes de compartir aquest espai amb vosaltres. Molt bé, moltes gràcies per vindre, per acceptar la invitació. Ja vau vindre fa un any, pràcticament justet, i vam parlar de l'estigma, i avui venim a parlar una miqueta dels resultats i una miqueta de què ha passat, no? Què ha passat Molt bé, amb el nostre projecte? Sí. Molt bé. Ok, doncs ara vull fer una xicoteta d'introducció i començo dient que la Universitat de València ha impulsat un projecte pioner mitjançant la creació d'un observatori i la realització de tallers pilot per a avaluar i reduir l'estigma social vinculat als trastorns mentals greus, especialment entre l'estudiantat de primer curs. Aquesta iniciativa multidisciplinària que combina la psicologia i la psiquiatria pretén combatre els estereotips i prejudicis que encara persisteixen a l'entorn universitari i que afecten àmbits crucials com la salut, l'habitatge i l'ocupació. Els tallers de 90 minuts hi ha participació directa de persones amb experiència viscuda, com pugui ser Xavi i Abel, i també la companya Neus, no? Si no m'equivoque. Efectivament. Vale. Busquen conscienciar els futurs professionals de graus com ADE, enginyeries o educació social sobre el fet de que les actituds discriminatòries poden ser més devastadores que la malaltia mateixa, ja que frenen la cerca d'ajuda, deterioren l'autoestima i generen autoestigma. Un projecte que, com nosaltres, des de la nostra associació, fem una crida a la investigació i a la inversió en polítiques d'inclusió i recordar que és ben sabut que una de cada 4 persones patirà un problema de salut mental al llarg de la seva vida. És fonamental eliminar les barreres socials per permetre que tothom pugui desenvolupar una vida autònoma i plena. Després, continuant en el programa, desmentirem, com sempre, els mites que ens llegirà Abel, que tenen estigma a la comunitat i també, sobretot, això ho farem a partir de dades reals i, per últim, la nostra companya Maria Amparo ens recordarà els recursos que tenim a prop de la nostra associació.
Molt bé, evidentment també d'una xicota d'entrevista que farà Xavi a les nostres dos invitades. Molt bé, doncs, dit això, comença Entrements. Estàs escoltant Entrements. Molt bé, doncs comencem. En aquest cas, jo sempre començo fent una xicoteta de definició, però com crec que ja he soltat una bona parrafada, m'agradaria que foren les nostres invitades, que a més són expertes del tema, que foren ells les que ens definirien una miqueta el tema del que parlem avui, que és l'estigma o estigma social. Així que, quina, la que vulgui. Bueno, sí, n'hi ha distints tipus d'estigma, no només l'estigma social, però al nostre projecte nosaltres ens centrem en l'estigma social i bueno, utilitzem aquesta definició que ara diré, que és més o menys senzilla i fàcil d'entendre, i que diu que l'estigma social fa referència als estereotips, prejuís i discriminació per part de la societat o d'un grup d'ella cap a les persones amb problemes de salut mental. Perfecte. S'entén, no? Sí, jo crec que sí. Jo crec que per a tota aquella persona que pugui estar despistada, jo crec que és una definició... Un bon punt de partida. Sí, molt bé. Com dirien en l'àmbit futbolístic, curteta i al peu. Molt bé, perfecte. Doncs jo res més que dir. Teniu alguna pregunta sobre l'estigma que vulgueu fer? Jo crec que no. Podem... Bueno, pues entrem ja Sí, no? a les qüestions. Sí, molt bé. Bueno, pues en primer lloc voldria preguntar-vos que en què ha consistit la investigació que heu portat al terme en la universitat. Aquesta no la sabem, sí. Aquesta Està fàcil. aquesta pregunta. Pues bueno, abans sí que ens agradaria dir que el projecte d'investigació sobre estigma social ha sigut possible gràcies a la col·laboració de Pilar Serra, que és la vicerectora actual de Sostenibilitat, Cooperació i Vida Saludable de la Universitat de València, i gràcies als equips de canals dels 18 centres de la Universitat de València. A més, el projecte ha sigut també financiat per la Conselleria d'Innovació, Universitat, Ciència i Societat Digital. Val? Però un poquet agrair tot això, que sense ells no hauria sigut possible fer el projecte. Per supost. Molta gent ficada ahí. Sí, molta gent ha participat i bueno, pues la investigació ha tingut 3 objectius principals. Val? El primer era conèixer quin era el nivell d'estigma social cap a les persones amb trastorns mentals als graus universitaris. Després, desenvolupar una intervenció amb components primer psicoeducatius i de contacte i, per una altra banda, de contacte amb persones amb experiència viscuda. Tot això intentar, no? I amb l'objectiu de reduir l'estigma social als joves universitaris. I per últim, el tercer objectiu era estudiar quina ha sigut l'eficàcia, que això ja més o menys podem dir un poquet, que després parlarem d'això, de la intervenció que hem desenvolupat i que hem dut a terme durant aquests mesos amb la col·laboració d'alguns companys com Xavi, que ens està fent les preguntes i l'entrevista ara mateix. Sí. Molt bé. I quina és la situació entre els estudiants universitaris de la Universitat de València en relació a l'estigma? En relació amb això sí que podem dir que els resultats ens indiquen respecte al primer objectiu, no? Que era investigar quin era el nivell d'estigma, que hi ha presència d'estigma. No? Això era algo que ja suposàvem, però que ho hem comprovat, que sí que hi ha presència d'estigma social i que aquest és similar en aquesta població universitària que en la població general. Mira, jo pensava que de fet això ho parlàvem abans, Xavi i jo, que sí que notem que hi ha una sensibilització per part de la gent jove respecte a aquestes coses, que sí que es nota que les generacions una miqueta ja més majors no estan sensibilitzades o són més desconeixedores d'aquest cas d'estigma, salut mental, etc. Sí que no, que de primeres tu podries suposar, no, que seria menys el nivell d'estigma potser als estudiants universitaris. Clar, això també sempre n'hi ha que tractar-lo amb cautela, no? Perquè són estudis que s'agafa una població concreta i que després generalitzem els resultats, però no hem, per exemple, avaluat tot el nivell d'estigma, per exemple, tot Espanya, no? Ni res d'això. Hem agafat una mostra dins de la Universitat de València i hem fet unes conclusions dins d'aquella mostra i és el que nosaltres hem trobat. Però sí, també seria una altra hipòtesi a tindre en compte i se podria fer un altre estudi dient a veure... Quina diferència. Exactament, sí.
Els resultats que es obté l'estudi el que diuen és que el nivell d'estigma present en l'estudiantat és similar al que té la població espanyola. No és diferent. Ja, no hi ha... Exacte. Després també tindre en compte el conjunt de la mostra. S'observa que les dones, les persones amb més coneixements sobre salut mental i les que coneixen o han conegut i les que viuen o han convigut amb persones que tenen problemes de salut mental mostren menys nivells d'estigma social. Val? O sigui que aquests serien uns factors que fan que tu tingues menys estigma cap a les persones amb problemes de salut mental. La Universitat de València ofereix 58 graus i per a la seva avaluació s'han agrupat per branques de coneixement o camps d'estudi universitari. Segons la legislació espanyola són 5 aquestes branques, no? Que seria enginyeria i arquitectura, arts i humanitats, ciències socials i jurídiques, ciències i ciències de la salut. I dins d'això hem observat que la branca amb menors puntuacions és la d'arts i humanitats i les que presenten més nivells d'estima social són les d'enginyeria i arquitectura i ciències socials i jurídiques. Moltes dades, no? No, està molt bé. De fet, ho vam comentar l'altre dia. Els graus humanitats presenten un major rebuig de l'estigma o una major comprensió de lo que són les malalties mentals. Exactament. Que nosaltres hagin vist, sí, als nostres menys estereotips i menys prejuís i menys discriminació. Molt bé. Això en quant a la rama d'estudis i després també les dones i els que coneixen o conviuen amb persones que tenen problemes de salut mental també presenten menys prejuís, discriminació i estereotips. Molt bé. M'agradaria afegir unes dades en relació a això i és que l'avaluació es va enviar a tots els estudiants de primer curs dels graus de la Universitat de València i han contestat aproximadament 2.600, que és més d'un 34% de tot el grup d'estudiants de primer. O sigui que és bastant la mostra. S'esperava aquesta participació o ha sigut més del que esperàveu? Era aproximadament lo previsible perquè van fer una cosa per assegurar que tots els graus tenien representació i és que, a més, des del vicerrectorat enviar un pregó amb l'enllaç a l'enquesta es demana als equips deganals poder acudir a una aula de cada grau i a aquesta aula de cada grau acudiren personalment i es demana ahir en l'aula que s'entrara, si no l'havien contestat ja, l'enllaç per assegurar que teníem almenys una quantitat de respostes que permetrà després fer els anàlisis. A mi, en referència al tema dels graus, me va cridar l'atenció, vull dir, les d'humanitats, jo vaig participar en la història i en les de psicologia i me va aparèixer que els alumnes prestaven molt d'atenció i que feien preguntes molt bones. Però també me recorda el que van fer en ADE, en econòmiques, perquè una cosa que forma part del testimoni que faig jo en la meva experiència viscuda és que parla que una de les primeres formes d'estigma és el tema econòmic. I en ADE van poder tractar molt bé el tema de la inclusió laboral dels malalts mentals, perquè els d'administració i direcció d'empreses o d'econòmiques en general seran els futurs administradors de les empreses. I la veritat és que va estar molt bé, van atendre i van fer intervencions molt bones. I jo penso que també ahir va ser molt important la intervenció dels professors amb els que van participar. Sí, el professor d'ADE va aparèixer genial. Va ser una canya, sí. Va tenir una perspectiva molt, molt útil, no? Molt humana i molt útil a nivell de tindre en compte aquestes dues perspectives, no? La econòmica, que és el que al fin també interessa a una empresa, no? Però d'una altra banda aquesta cultura de salut mental, de la inclusió, de la diversitat i d'aquesta imatge que tu dones cara a una societat com a empresa responsable, no? La imatge corporativa. Sí, imatge corporativa, això va ser molt, molt important. Sí, va estar molt bé. Sí, totalment. Si vols continuar en la següent pregunta. Bueno, i com heu elaborat la intervenció aplicada?
Esta pregunta és molt interessant i tu saps prou d'ella. Bé, una vegada vam fer la primera part de l'estudi, que era avaluar a aquests estudiants de primer, diguem a tots, vam obtindre els resultats i vam donar-li feedback a cada centre de resultats que s'havien obtingut en els seus graus. I es va decidir preparar una intervenció que s'aplicaria a uns quants centres, no a tots, per a estudiar l'eficàcia. I una vegada ja això estiga clar, ja se podrà fer en altres llocs. Per a preparar la intervenció es posarem en contacte amb diverses associacions per a veure persones que estigueren interessades en participar en el projecte. I una vegada entrarem en contacte amb unes 8 persones, van celebrar diverses reunions i després van fer una formació que va vindre una persona de l'associació amb experiència pròpia. I ahir prepararem la formació, prepararem el taller. El taller té una primera part en la que es parla d'alfabetització en salut mental, que és una part molt interactiva. Realment tot el taller és molt interactiu en els estudiants. En la segona part ja ens centrem en els estereotips més importants, en els prejuïcis i en la discriminació. Perdona que et deia, Imma, alfabetització en salut mental vols dir ensenyar conceptes de lo que envolten... Preguntar als estudiants que participen i després comentar quins són els principals problemes de salut mental que ells coneixen, quins són els precipitants, els desencadenants, quins tipus d'intervencions coneixen. O sigui que en aquesta primera part es parla de manera general i després ja s'entra a parlar d'estereotips, prejuïcis i discriminació en exemples concrets, inclús alguns exemples de campanyes que han fet alguns països com Change to Change de Gran Bretanya. Estem parlant en el programa, no? Crec que vau anomenar alguna cosa de... És possible, no me'n recorde. Sí, sempre anomenem aquesta campanya, perquè ha sigut pionera i molt, molt referent. I en la tercera part, que jo crec que després Xavi podrà contar més, és la part en la que prepararem en aquestes quantes sessions, en les que persones amb experiència viscuda fan una breu introducció de la seva història de vida, de les seues aficions, del seu problema, de les situacions viscudes d'estigma i també de la recuperació. I en aquesta última part se tancaria el taller, però tot el taller és molt interactiu i dinàmic. Els estudiants poden preguntar i intervindre quan vulguin. I Xavi, afegeix tot el que tu vulguis del taller, perquè la teva perspectiva... Jo dir que el testimoni que he donat, l'experiència viscuda que jo he contat als alumnes, he explicat des que l'any 98 vaig tindre el primer diagnòstic, el que significa per a mi i com me va afectar a la meva vida laboral i a la meva professional i personal. Els conté més o menys l'esdevenir fins que me jubilen, i perquè jo vaig ser professor de secundària, els explique que vaig tenir diferents destins, i després explique una vegada jubilat el que m'he dedicat, que és a fer voluntariat en diferents associacions i entre elles AFPEM, i al final explique el tema en relació a l'estigma, quines formes d'estigma he patit o conec jo que hagi patit malalts i malaltes que jo conega. En primer lloc parle de l'autoestigma, que és la vergonya que jo sentia al principi per patir una malaltia mental, cosa que m'impedia assumir en normalitat la meva malaltia. I després parle d'altres formes d'estigma que curiosament han sigut moltes vegades originat en persones properes, amics o persones conegudes que han agafat l'excusa de la malaltia mental per a desacreditar-me o per a atacar-me. Distanciar-se també. I finalment
acabe amb la reflexió de que precisament programes de ràdio com este, des que faig el programa de ràdio, pues això resulta molt balsàmic per a mi i per a la meva família poder parlar obertament de la meva condició, del meu diagnòstic i acabe amb la reflexió de que una malaltia mental no té per què ser una cosa vergonyant, sinó que és una malaltia completament igual a qualsevol altre tipus de malaltia, siga física, siga diabetes, siga una insuficiència renal, doncs una esquizofrènia és el mateix, és una malaltia i ja està. I la veritat és que aquest testimoni que faig per a mi ha resultat també molt ben realitzat, molt a gust, explicant als jovens la meva trajectòria vital i el que significa la malaltia per a mi. I sobretot ficant l'accent en una cosa que m'insistia molt Lucía i Immaculada, i és en el tema de la recuperació. És a dir, la malaltia mental evidentment és un xoc i la malaltia mental és una cosa que és molt dura, però la recuperació és possible i si és possible arribar a tindre una vida completa i absolutament normal. I jo penso que aquesta part, perquè la nostra és un poc més, pues això, per a que tinguin una base de coneixements, no? que siguin bàsics per a entendre tot el que ve després al taller, però aquesta part del taller és la més important realment, perquè aquest contacte directe, no? és el que trenca directament amb aquest estigma i el que pues, realment te fa, perquè a ti te poden dir no? Les persones amb trastorns mentals no són peligroses, però fins que tu no veus la realitat, no? I no te trobes amb una persona davant que te comenta, pues mira, jo tinc aquest trastorn mental, aquest problema de salut mental, per això m'ha passat això en la meva vida i ara pues, estic recuperat, no? I tinc una vida normalitzada amb els meus significats, amb els meus objectius i tal. Fins que tu no veus això, tu realment no trenques amb aquest prejuí, amb aquests estereotips. Per això és tan important aquesta fase final, no? Perquè, de fet, a nosaltres ens donava un poquet de frustració moltes vegades perquè donaven la primera part i estaven tots ahí en plan superavorrits. No, jo he de dir que els alumnes han estat atents i... connectaven molt amb la part de després i nosaltres amb la nostra, quina enveja, perquè arribaven Arcadi, arribava Neus, arribava Xavi. Arcadi també participava amb vosaltres. Sí, i feien la seva part, no? I tot el món ahí fent preguntes, de sobte deixaven el mòbil, no?, a banda i se ficaven ahí a escoltar. Nosaltres també tenim, a l'associació tenim unes seccions de sensibilització i anem a fer xerrades a diferents instituts i es passa exactament el mateix. Quan Neus se fica a xerrar, Neus se menja. Sí, Neus se menja l'escenari. Sí, totalment. És que arrasa. L'estrella. Sí, són les estrelles de rock del... A més, a mi me pareix molt bonic perquè també si tens en compte de que s'està animant molt a la figura de pacient expert o tècnic en primera persona i se li està donant una força que realment val la pena per a participar en aquesta recuperació. A mi em pareixen que són uns tallers fantàstics. Penso també que hi ha que fomentar molt aquestes coses en la gent jove, perquè allí està la prova d'una cada 4 persones va sobre un problema de salut mental al llarg de la seva vida i ja crec que ja ha tingut prou de cometre errors passats i començar a sensibilitzar en aquestes coses. No, i molts tenien moltes dubtes després de recursos, de situacions familiars, no? Que ells mateixos pues, que vivien, no? a la seva carn de dir, pues mira, a la meva tia li està passant això, jo tinc un familiar, jo tinc tal, i preguntàvem, no? Perquè no coneixen recursos, no saben què fer, tenen autoestigma, tenen aquest estigma social, o sigui que això al final és com un intercanvi d'informació, no? Sí, i mira, i a mi m'agradaria dir ara en aquest moment que nosaltres en l'associació AFPEM se dediquem a l'activisme per al tema de la salut mental i que per a mi, a banda de que ha sigut una experiència molt satisfactòria, és un autèntic orgull que la Universitat de València, que és la universitat en la que jo me formí, tinga a bé organitzar investigacions i tallers com estos perquè és molt necessari i la veritat és que per a mi és un orgull. Sí, ho és. Gràcies. Així que estem tots en el mateix barco, la veritat és que hi ha que remar, no? Total. Molt bé. Xavi, si vols continuar? Bé, i quins són els resultats de la intervenció aplicada? Bé,
abans quan he dit lo dels 2.500 va ser la primera part de la investigació, els 2.500 estudiants que contestaren. Això va permetre veure les diferències que hi havia i vam triar fer el pilot de la intervenció en 4 centres, en econòmiques, en l'Escola Superior d'Enginyeria, en la Facultat de Geografia i Història i en la de Ciències de l'Activitat Física i l'Esport. En tots els casos hem tingut que comptar en un grup control i un grup experimental que era on es feia el taller per a poder comparar i veure si hi havia diferències en funció de la realització del taller. En aquests moments només tenim analitzats els resultats en el grau d'Administració i Direcció d'Empreses en ADE i els resultats són molt bons. Hem observat que hi ha una reducció en les puntuacions en exclusió, en intolerància i en restricció social. I, a més, aquesta reducció, a més de ser significativa, té una cosa que es diu el tamany de l'efecte molt gran. És a dir, que hi ha una gran diferència en l'abans i el després de la intervenció. Hem acabat els tallers en els 4 centres que han servit de pilots, però encara no tenim els resultats dels altres centres. Estem en procés dels companys Juan Carlos Ruiz i Carmen Dací, que són els que van a fer els anàlisis metodològics. Per cert, ja que he nombrat a Juan Carlos i a Carmen, també a Vicent Balançà, que és l'investigador principal del projecte. I podem dir els resultats en ADE i, si voleu, amb molt de gust, quan tinguem tots els resultats en tots els centres. Tornem. Encantats. Tornem, però de moment els resultats són bons. Es redueix el nivell d'estigma. Hem utilitzat 2 proves, una que es diu abreviadament CAMI i altra AQ27, i en les 2 hi ha una reducció significativa de les puntuacions després del taller. Molt bé, enhorabona. Sí, està molt bé. I què es pot dir com a conclusió del vostre estudi? Bé, ahir cal mencionar que la majoria de les investigacions han estat focalitzades en els estudiants dels graus de Ciències de la Salut o els graus sanitaris, que això està molt bé perquè van a ser els proveïdors de l'atenció sanitària, però no es pot oblidar que les persones amb qualsevol problema de salut mental interactuaran al llarg de la seva vida en altres persones, no sols en els sanitaris. Així que pensem que en tots els futurs professionals cal intervindre perquè tots podem influir en el procés d'estigmatització. I també pensem que això és especialment rellevant perquè els estudiants universitaris van a desenvolupar un paper molt important en la construcció de societats inclusives. Totalment. I per això és de vital importància treballar en ells per a reduir l'estigma i la discriminació en salut mental. Molt bé. Al futur d'una societat. Molt bé, doncs fins així les preguntes. Moltes gràcies per les vostres respostes. Gràcies a vosaltres. Molt bé, anem a fer una xicoteta escoltada de música i continuem. There's a place I go to when no one knows me. It's not lonely, it's a necessary thing. It's a place I made up, find out what I made of. The nights I've stayed up, counting stars and fighting sleep. Let it wash over me, I'm ready to lose my feet. Take me off to the place where one reviews life's mystery. Steady on down the line, lose every sense of time. Take it all in and wake up that small part of me. Day to day I'm blind to see and find how far to go. Estàs escoltant Entre Ments a Ràdio Sol. Molt bé, doncs com heu escoltat ja, així estem, continuem en Entre Ments. Ara és el moment de que Abel, estàs preparat? Estic preparat, sí. Ens parla una miqueta dels mites que ha trobat pel seu compte.
anem a fer així una xicoteta taula redona, no? Anem a parlar una mica. Sí, anem a passar la pilota. Exacte, anem a veure què ens pareixen aquests mites que has trobat. Va, d'acord. Mite primer. Les persones amb trastorn mental són perilloses o violentes. Què opineu? Tacatà. Vosaltres? Toma ja. Que no són violentes en absolut. A mi m'agradaria saber quantes persones heu trobat amb aquesta idea en els tallers. Quan fem aquesta pregunta en el taller, moltes persones contesten això, que no tant perquè ho pensen elles, sinó perquè creuen que aquest estereotip està present en la societat. I clar, si aquest estereotip està present en la societat, en seguida ve el prejuït de la por i en seguida ve la conducta discriminatòria, que és, per exemple, la segregació. O sigui que sí que... Però no tenim la sensació tant de que siga perquè el grup de persones, el grup d'estudiants de 18 anys ho pensara, sinó perquè està en la societat. Clar, exacte. Sí, no és com que ells, no és com que ells hagin tingut una experiència de por amb alguna persona, perquè molts sí que havien el seu veí, per exemple, havien tractat amb alguna persona, no? Clar, i no havien tingut cap experiència de por amb ells, no? Però és el que diu Imma, de tindre això interioritzat i de, pues, lo que passa sempre, no? Al final, d'on rebrem la informació? Dels mitjans de comunicació, el cine, no? Del cine... Clar, així volia comentar jo una cosa que digueu en la vostra presentació, prèvia a l'experiència viscuda, que és el cas de la campanya d'Amazon, de Halloween, que si voleu contar-la, és una cosa que... Ens encanta aquesta història. Sí, clar, pues... no me'n recorde ara l'any, no vaig a dir... 2008 2008, exacte, sí. A Anglaterra, Amazon va llançar un disfraç per a Halloween de malalt mental. I aquests disfresses és que no podem ensenyar ara mateix, però era... un carnisser, un matarife. Sí, justament, un carnisser amb el monyo super caòtic, amb la cara blanca, amb els ulls rojos, amb un cuchillo, no? Duia, era... Tot ple de sang. Tot ple de sang, clar, agafes l'estereotip, no? L'exageres i tens aquest disfress. Que meravella. Exactament. I clar, doncs... Com a Anglaterra era una societat que estava molt conscienciada amb l'estigma per aquesta organització que sempre mencionem, que és la de Time to Change, pues era una societat molt conscienciada i molta gent va començar a publicar imatges a totes les xarxes socials amb imatges d'ells mateixos, no? Dient, pues, mira, això és com realment és una persona amb un problema de salut mental. Així és com se fica una persona, aquesta és la roba que du, no? Una persona amb un problema de salut mental. I va ser tan gran la reacció de la societat que Amazon va tindre que retirar el disfraç, va tindre que demanar disculpes i que indemnitzar a Time to Change, que pagar-li per a començar, per a això, no? Per a ajudar a la lluita contra l'estigma. I això va ser com una lluita xicoteta, no? Que comença amb poques persones, se converteix en una lluita referent al món de la lluita contra l'estigma. Molt bé. Excel·lent. És una gran història, la veritat. A veure si Amazon fa alguna cosa bé. Molt bé, fantàstic, me pareix fantàstic. Pues bé, realitat, fals. L'estudi reflecteix que el 45% de la gent encara ho creu. Perdó. Tranquil. Però la realitat científica és que aquestes persones tenen més probabilitat de ser víctimes de violència que agressors. La perillositat és un estereotip alimentat pel cine i la televisió. Sí, de fet jo volia fer també referència al podcast que vam fer ja fa 2 setmanes que vam parlar tot això, en el que se reflexa molt bé el paper de malalt mental, de boig, però per a fer la mercantilització, no? Perquè si no, no hi haurien per el pel morbo, sí. No, per això pel·lícules com que vam parlar, pel·lícules com el Joker han sigut sempre tan taquilleres. Efectivament. I a més també, no sé si això ja ho van comentar a l'altra vegada que vam vindre,
però, per exemple, els mitjans de comunicació, no? La televisió... tenen guies de bones pràctiques de quins termes poden utilitzar i quins termes no poden utilitzar, no? I el llenguatge continua sent estigmatitzant, utilitzen encara termes que ja no s'utilitzen, que ja han canviat i que ja tenen unes guies de referència a les que han d'acudir, perquè sempre diem això. Imma ficava un bon exemple de que quan diuen alguna notícia de, jo què sé, a la televisió sobre alguna persona amb un problema de salut mental que ha fet algun acte delictiu o un esquizofrènico roba, no sé... Algo així, però això és una data privada, això no se pot publicar i dir per als mitjans de comunicació, i això no passa, per exemple, quan alguna persona té diabetes o té alguna cosa, no diuen un diabètic ha fet un tiroteo múltiple, saps? I això ens pareix super increïble que ho digueren, sí, totalment. Però hem normalitzat, no? Que se diga una persona amb un problema de salut mental ha fet això o ha fet això, i això no sé... Un diabètico roba una tienda de xuches. Clar, això per exemple, seria estigmatitzant i no es fa, no? Perquè són dades de salut privada i que no s'han de comunicar. Però bueno, degut a això, també després interioritzem aquestes idees errònies. Exacte. A més, s'esclava superràpid aquest tipus de pensaments, aquest tipus d'idees, s'esclava superràpid en el col·lectiu, en la societat. És superperillós. Seguim? Seguim, a veure. Mite segon. No passa res per tindre algun amb diagnòstic prop. Som inclusius. Què opineu, vosaltres? Pues que cada dia més la consciència social sobre el tema de la salut mental està augmentant. No m'agrada el terme, però se pot dir que està de moda el tema de la salut mental, sobretot per la prevalència que té en la societat, i que les persones en general cada dia són més conscients del tema de que han de ser inclusius amb la gent amb malalties mentals. Totalment. Jo vull dir que primer que espere que no siga una moda, perquè les modes se passen, no? I les lluites hi ha que continuar-les, i bueno, sí que és veritat que és bo que siga una moda i que cal en la societat en el sentit de que se parle obertament d'això, però que com al nostre estudi hem trobat encara n'hi ha nivells d'estigma, a la societat jove, de la mateixa manera que existeix en la societat en general, i que hem de continuar amb aquesta lluita perquè encara queda molt de camí i de treball per a fer. Sí, a més, jo diria que són les més indicades per a fer-ho junt a nosaltres, que som una associació. Que és a dir, que això, si no ho fem nosaltres, no ho fa fer ningú. O sigui que... Bueno, referint-me a lo que diu Lucía, té molta raó al que vaig a dir ara, i és que la realitat, les dades diuen el contrari. L'estudi mostra que més del 60% de les persones se sentiria incòmoda tenint algú amb un trastorn mental greu com a veí o compartint el seu replà. Existeix una distància social real que hem de trencar. Això es veu molt bé, no? La pel·lícula Votemos. Que molt... No anem a dir en quina plataforma està, perquè no fan publicitat. Perquè no nos paguen. Que no ens paguen, si volen publicitat, amolleu-lo. Però sí, és una pel·lícula que està molt bé. Ja el curt crec que ha estat nominat al Goya i ara han fet la pel·lícula perquè va pegar una petarda brutal i la vaig veure fa poc i a mi m'agrada. Jo no l'he vista. Pues, jo sí. Molt recomanat. Està molt bé, està molt bé. Sí, està en... No ho digues. No se diu. Invitem a veure-la. Exacte. Seguim? Sí. Mite 3. Una persona amb trastorn mental no pot treballar de forma eficient. Què opineu vosaltres? Bueno, que és totalment fals, no? Que sí, no. Totalment. Que Com no. diu la paraula, pues, totalment mite. Cada volta es veuen més persones. No, i que al final, amb la societat en la que vivim i com són les condicions de precarietat que avancen a pitjor, pues, al final... Pues uno de cada 4 i de moment, no? De moment, perquè això ara mateix pues, és impossible, no? No tindre... Pues, bueno, no és impossible, no? Però que moltes vegades duem condicions o vivim en condicions
que ens fan pues, tindre símptomes, ja no dic com un trastorn pròpiament dit, no? Però pues, d'ansietat, de depressió, que no constitueixen a un diagnòstic com a tal, però que sí que ens acompanyen durant alguns moments de la nostra vida i que al final pues, és normal, no? Que tu tingues moments de la teua vida en el que pues, estàs treballant, però també t'enfrentes a situacions que són molt, molt estressants i que pugues tindre pues, això, símptomes o que pugues tindre també un diagnòstic. I igual passa això i passa també el que Xavi diu, no? Amb pues, una diabetes que genèticament pues, també se te pot desenvolupar o qualsevol altre tipus de malaltia i pots pues, tindre una baixa o pots no tindre-la, depenent de lo que tu consideres i de lo que pues, els professionals consideren i després pues, pots continuar treballant de manera totalment satisfactòria tant per a tu com per a la labor que estàs desenvolupant. No? Exacte. A mi me pareix que el fet de treballar és un dels pilars fonamentals per a la recuperació. O sigui, igual que està la vida social, per aconseguir una autonomia i una vida plena, el treball a mi me pareix fantàstic. Dur una rutina. Hi ha un autor que es diu Patrick Currian, un investigador en la Universitat de Chicago, que és l'investigador més important a nivell mundial en estigma, i ell quan dona una xarla parla de la seva investigació, de les seues publicacions, dels seus treballs, i quan ja està acabant la presentació diu: i avui per estar així en vostès m'he pres la meva medicació, tinc un trastorn bipolar, i a partir d'ahí pues, continua la conferència, la conferència, etc. I és una de les persones més rellevants en aquest camp. Wow. O sigui que en el taller intentem mostrar molts exemples de persones que són molt competents a nivell laboral. Un altre exemple molt conegut és el de Beckham, que Beckham va participar en campanyes antiestigma en Anglaterra ja fa molt de temps, i hi ha moltíssimes persones famoses en distintes àrees que les posem com a exemple, però també posem com a exemple persones que no són famoses, per a que es veja. I jo crec que donar a conèixer quan més noms, hi ha molta gent que està eixint entre cometes de l'armari que ho està contant des de fa, jo diria que almenys 2 dècades. Això fa que aquest mite caiga. O sigui, és que no és real. No se sosté. Clar, sí que és veritat que nosaltres mostrem persones que són famoses perquè al final és molt visual. Jo te puc dir que el meu germà o alguna cosa així pues, té un trastorn mental, però tu no el coneixes i no te pots fiar o no te pots fiar, claro, no? Exacte. Però pues, tenim imatges des de Beyoncé, Brad Pitt, Beckham, deportistes professionals que han parlat obertament també de que han viscut un trastorn mental i que tots és que professionalment són supercompetents, no? I són reconeguts mundialment per la seva capacitat de desenvolupar la seva labor professional i a més també en altres àmbits, per exemple en l'àmbit familiar, pues, també tots ells tenen família, tenen parella, tenen fills, no? I que no solament són competents a l'àmbit professional, sinó en molts àmbits de la seva vida. Totalment. I pues, duen aquest procés de recuperació igual que tot el món. Que qualsevol altra persona. Exactament. Posem aquests 2 exemples perquè són molt visuals, però podríem parlar de moltíssima Sí, jo crec que la llista és cada volta més gran, perquè com dius tu, Imma, va neixint de l'armari, entre cometes, i es va fent més popular, entre cometes, també, no? Realitat. És un prejudici laboral. Només el 32% dels ocupadors contractaria amb les mateixes condicions algú amb un historial psiquiàtric. La realitat és que amb el suport adequat, la productivitat i el compromís són iguals o majors que els de qualsevol altre treballador. Clar, això és important, no? Tindre en compte el que has dit del suport adequat, però és que aquest suport no és més que el que pot necessitar una altra persona en altres condicions, vull dir, i a més és el que diu Ernest també, no? Que el treball
també te permet normalitzar el teu procés de recuperació i avançar-lo, no? I potenciar-lo. Aleshores, és com un cercle positiu tot el rato, no? Perquè tu necessites treballar també per aquest procés de recuperació, tu estàs més motivat, tu tens molta iniciativa, tu vols anar a treballar, perquè potser també existeix aquesta idea de que una persona amb un trastorn mental no vol treballar perquè té, no, aquesta paga o no vol... Però això també és fals, no? Tinc una paga, no vull que me la lleven... És un estigma, és un estigma. Exacte, és un estigma. És Clar. un autoestigma. Autoestigma. Brutal, no? I no és així, no? La gent vol treballar, la gent vol fer coses. Òbviament, doncs, n'hi haurà moments en què no pots treballar per la teua situació o no pots treballar ja fins a la teua vida, però és que això no és degut a un trastorn mental, no? Exacte. És degut a una situació concreta d'una persona. Exacte. I seguim el mite 4, que és el final. El diagnòstic és per a sempre i mai es recuperen. Bueno, la vostra opinió? Fals. Molt bé, Xavi. La recuperació Ja és està. possible, la recuperació és possible. Bueno, Sí, pues, totalment. Estic d'acord en el que realitat. L'estudi indica que només el 25% creu en la recuperació total. La realitat és que la recuperació és possible. El diagnòstic és només una part de la persona, no la seva definició completa. I amb els recursos comunitaris adequats, l'autonomia és una meta real. Molt bé. Aquí nosaltres, bueno, també parlem un poquet d'aquest procés de recuperació. També és important comentar què és la recuperació, no? Que Sí. la recuperació és ser ric, tindre molta pasta, és tindre molts amics, no? On fiquem el foco de què és realment Me pareix un matís molt interessant. la recuperació. I nosaltres parlem un poquet de a què aspirem, no? Com tots els éssers humans en general, no? Que és a normalitzar la pròpia vida, a tindre objectius, a poder complir aquests objectius, no? I això realment sí que es du i sí que existeix a la vida de les persones que tenen un trastorn mental, sí que se dona aquesta recuperació. I n'hi ha molta gent que no té un trastorn mental que no té una recuperació, no? En aquest sentit de la definició que estic dient, que no té pues, aquests projectes que són significatius a la vida d'una persona, no? Aquest procés de motivació, bueno, no sé si vols afegir algo de... De conseguir esta vida plena idílica que sempre es diu, no? De tiene pareja, tiene no sé què, tiene... fer tants xecs en la vida, Clar. no? Clar, que entenem, no? Cadascú també té pues, el seu objectiu. Pot ser el meu objectiu de vida és estar tranquil·la, no? Clar, anar a una muntanya i viure tranquil·lament. Pues ja està, pues jo he fet la meva recuperació, no? I estic en un procés pues, normalitzat en el que estic feliç ahí i ja està. Exacte. Sí, és una... Bueno, el que vaig dir és una utopia. A mi m'agradaria ser autosuficient en tot. Menjar, llum, aigua... Bueno, pues una utopia com a ideal regulatiu segurament t'orientarà molt bé en la teva vida. Però és que això també és la meva utopia, ser autosuficient, que no encara. O sigui, que no estem ahí un poquet... Estem un poquet ahí ridrar, no? Clar, sí. Sí, però jo crec que ningú acaba de ser mai autònom del tot. No. O sigui, per exemple, ahir vaig tindre que anar a fer uns tràmits a l'Ajuntament. Uf. Anava a cegues, o sigui, era en plan, no sé què tinc que fer exactament, i me duien com... Me duien a retortero. Ara tens que fer no sé què, ara no sé quantos, ara tal. Aleshores, jo necessitava algú que me diguera, espera, sí, per allà. O sigui, que sempre està bé tindre... També sí. L'autonomia... Ser autosuficient, però també tindre una red social àmplia per viure, no? Exacte. Perquè, com diu me deia un mon tio abuelo alemà, que ja falta, que els alemans diuen que nosaltres no visquem en una isla, que necessitem ser socials. Exacte, sí. Totalment, i més així a Espanya, que la nostra cultura també El sol i tot és de... L'autonomia, a veure, està sobrevalorada. No, és mentira. Sí, però sí, és de veres. Que vivim en societat i quan més socials, millor. Claro. Molt bé. Te queda algun mite més, a veure? No, ja està, els 4 ja estan. Voleu afegir alguna més? Vale, doncs ara és el moment de canviar de secció i passar a Amparo. I que la nostra companya Amparo i famosa Zamora, veïna de Albal, Albal, la Maria Amparo, ens parla una miqueta dels recursos que ha trobat ella, no? A veure si després de la musiqueta
si Emilio ens fica un poc de musiqueta, encara que anem justets a temps, però sí, jo crec que dona temps. Chasing a feeling down by the rocks. I need the ocean to hear my thoughts. I'll take the next flight for some needed sun. To my nervous system hits restart. And I don't mind where I go, other side in the sky. No, I don't mind as long as there's an ocean there inside. I'll be alright. Take me somewhere. Estàs escoltant Entre Ments en la 93.7. Molt bé, doncs acabant ja anem a fer l'última secció que li toca a Amparo. Hola, Amparo. Hola. Arriba't una miqueta al micro, que si no, no se te va escoltar bé. No, és que ha parlat baixet. Vale. Ara quan vulguis. Me fique. Quan vulguis. Si tienes un diagnóstico de trastorno mental y sientes que el estigma está frenando tu vida o tu integración, puedes venir a visitar AFPEM Hortasur, aquí en Albal. Aquí trabajamos para empoderar a las personas y luchar juntas contra estos prejuicios. Si no tienes un diagnóstico de trastorno mental grave, pero quieres que evalúen el malestar que estás sufriendo y quieres informarte mejor para no caer en estos mitos, puedes acudir a tu centro de salud de referencia y solicitar una cita con psiquiatría o psicología. Recordaros también que nos puedes seguir en las redes sociales para ver nuestra labor diaria y testimonios reales, buscando @apem_Hortasur. Alright, moltes gràcies, Amparo. També volia preguntar-vos a vosaltres si teniu redes socials, on vos podem seguir, on podeu veure el treball que feu i aneu a continuar fent. I també una pregunta que se m'ha quedat ahí, teniu pensat més estudis quan s'acabi este? La pregunteta. Tenim pensat com solucionar el tema de la sostenibilitat en el temps dels tallers. Perquè, clar, fan falta persones per a fer-los i també fa falta tota la red que permetís que entrar en les aules. O sigui que el repte que tenim ara davant, donant les dades preliminars que són molt bones, és donar a conèixer aquestes dades al nou equip quan siguin les eleccions, que és el dia 3 de març, i veure de què manera es pot fer això sostenible en el temps. Molt bé. Això és el repte. Ok. M'alegra. I després sí que tenim xarxes socials. Ok. Tenim Instagram i, bueno, el nom és @desestigma10. @desestigma10. És el nostre Insta i, bueno, ahí sí que anem pujant un poquet tot el que fem al projecte, no? Pues els tallers, si venim així després també pujarem una foto, un poquet anem comentant. Genial. De manera més visual. Ara m'han recordat una cosa en línia amb el que dius. Tenim un primer article enviat de l'estudi descriptiu a la revista International Journal of Social Psychiatry, que està acceptat, esperem que estigui publicat en uns mesos, i tenim pendent d'elaborar 2 més. Uno que va vincular l'estigma també en la salut mental dels estudiants i un tercer sobre l'eficàcia de les intervencions quan tinguem tots els anàlisis complets. Fantàstic. Doncs quan tingueu també tots els anàlisis tornem així a fer una tercera part, a fer la trilogia de l'estigma. Bueno, jo me reiteré. Per a mi ha estat un plaer col·laborar amb vosaltres en els tallers i que per a mi és una gran satisfacció que la Universitat de València tinga activitats com les que heu portat a terme. Enhorabona. Gràcies a tu. Gràcies a tu i a Arcadi i a Neus, que per a nosaltres ha sigut molt interessant treballar amb vosaltres
i hem disfrutat molt de Hem la après realització del projecte. Fantàstic, genial. Res a dir, això el que he dit Amparo, que ens podeu seguir, també podeu seguir a @desestigma10. Ens veiem este cap de setmana a la fira que fan així a la localitat d'Albal. Estarem allà en un stand i ens podreu conèixer. Estarem venent coses del cable cruzado. Crec que no m'hi xerres. Si no, el pròxim. Si no, el pròxim, exacte. Així que, Xavi, Abel, Amparo, adeu, un plaer. moltes gràcies. Imma, Adeu, Lucía, moltes un gràcies per plaer. venir. Moltíssimes gràcies. Emilio, gràcies per fer Molt el de tècnic. gust haver Capitán. tornat a estar amb vosaltres. I res, una alçada. Cuideu-se. Now am I wrong for trying to reach the things that I can't see? But that's just how I feel. Fins ací una nova edició d'Entrements, el programa de ràdio produït per l'Associació Veïna d'Albal, AFPEM Horta Sud. Trying to reach the things that I can't see. Radio Sol. Tu fas Radio Sol Albal, 93.7. Radio Sol Albal. Radio Sol, la ràdio del teu poble.